Victòria Penya, en Josepet. Tot vestit de roba negra i trencada a la color, jugant amb 4 fustetes n'està lo pobre minyó. Se n'ha portat a sa mare avui, lo cotxo dels morts. Sa mare era jove i bona. Ai, fill meu, quina dissort. Lo nen al mirar l'estesa n'ha esclatat en tan greu plor que hauria partit les pedres, quant i més romput los cors. Mes ai, valga'ns l'innocència, des d'aleshores, tot sol, com si tal cosa hagués vista, està distret amb lo joc. Tant de bo que ho oblidasses, àngel de Déu, tant de bo, que n'és molt trista la vida si l'amarga un tal record. Josepet, Anna, què jugues? Surt, fillet, d'aqueix racó. Jo no juc, lo nen contesta, ni ganes ne tinc tampoc. Jo el que vull, fer-ne una caixa amb aquestes 4 posts i après d'estirar-m'hi dintre que vinga el cotxo dels morts. Per què dins la caixa grossa no ens hi aficaren tots dos? Ma mare sempre m'enduia i al punt m'hauria fet lloc. I en Josepet, altra volta, esclata en dolorós plor que hauria partit les pedres, quant i més trencat los cors.